ja està. Ara estem promesos, de veritat. Una setmana més i llavors ens casarem. No cediré mai el control de l'Ewingoy. I qualsevol cosa que hagi de fer per evitar-ho, pensa que la faré. He sentit a dir que ahir els va ensenyar un document als Ewing on hi havia el nom del meu pare. Oblidi-ho. Li compensaria les molèsties. Serà vàlid en un tribunal. Llavors ens haurem d'assegurar que ella no hi arribi mai amb el paper. Anem. Va. Què passa, Bobby?